Com esteu dia a dia? La temperatura es va enfilant. Aquests pròxims dies hem d'esperar màximes més altes, sobretot entre el cap de setmana i l'inici de la setmana que ve, que és quan les temperatures poden arribar a valors més caniculars i a màximes que fins i tot arribin puntualment als 35 graus en algun cas. Estem mirant aquests mapes de pressió i temperatura d'altura. L'esperança està posada, en tot cas, en el canvi de temps que podríem tenir la setmana vinent, entre dimecres i dijous. De moment no sembla un canvi gaire important, però en aquests mapes, per exemple, sí que sembla clar que entraria una massa d'aire més fred en altura. Això podria reactivar la inestabilitat. Veurem si s'acaba complint aquest escenari i si acabem tenint doncs alguns ruixats com a mínim en sectors del Pirineu, Prepirineu o en altres comarques del nord de cara a la setmana vinent, a mitjans de la setmana vinent, perquè de moment a curt termini hem d'esperar un temps molt estable. Si ens mirem les precipitacions totals acumulades previstes al continent europeu de cara als pròxims dies, veureu que doncs el que tenim és un programa marcat per aquesta falca anticiclònica que entra a bona part del continent europeu i que només deixa que les pertorbacions afectin sectors de les Illes Britàniques, sectors també de l'extrem nord del continent i també, com dèiem, i com ja vam comentar doncs en aquesta jornada anterior, tenim aquesta inestabilitat centrada a Grècia, on sí que els aiguats poden tornar a ser protagonistes durant aquestes pròximes hores. Mirem-nos ara els mapes ja de probabilitat que arribi a ploure com a mínim en algun moment del dia. Fixeu-vos que a curt termini doncs són totalment nets d'aquesta probabilitat que com a mínim arribi a ploure en algun moment de la jornada. Fins i tot al cap de setmana seguim en aquesta mateixa dinàmica i és a partir de mitjans de la setmana que ve, entre dimecres, dijous i divendres, que com a mínim la previsió comença a ser una mica més incerta. Insistim que de moment no sembla un canvi gaire definit i per tant no hi hem de posar gaires esperances, però com a mínim es podria trencar aquest patró tan fort d'anticiclo i podríem entrar un escenari de més variabilitat a partir de dimecres de la setmana vinent. Per tant, encara falten bastants dies perquè es trenqui aquesta situació d'anticicló. Mirem-nos ara les temperatures de cara als dies vinents, mapes de moviment de masses d'aire, llengua d'aire molt càlid que entra, com veieu, per la península, afectant molts sectors del centre i també doncs el Mediterrani, al centre de la península i també sectors del Mediterrani, com esteu veient, i que serà la que provocarà que les temperatures continuïn pujant els pròxims dies, cada cop una mica més amunt progressivament a mesura que vagi avançant la setmana. Si ens mirem les màximes previstes de cara als dies vinents, fixeu-vos que de cara al final del cap de setmana, inici de la setmana que ve, quan s'entreveuen les màximes més altes, valors que podrien fins i tot arribar als 34-35 graus en algunes comarques interiors ja dins del mes d'octubre, per tant temperatures que en algun cas podrien arribar a ser de rècord en aquest inici del mes d'octubre. Si ens mirem la diferència de temperatura entre avui i els dies vinents, fixeu-vos que de cara a l'inici del cap de setmana la temperatura puja a una mica més a prop de la costa, probablement dissabte seria el dia en què esperaríem una mica més de calor en sectors del prelitoral i comarques de la meitat est, i en canvi de cara a diumenge i dilluns les temperatures que sembla que vulguin pujar més en sectors interiors, Vall de l'Ebre, on hi hauria les màximes més altes de cara a la segona part del cap de setmana, inici de la setmana vinent. Progressivament sembla que a poc anirà baixant el termòmetre a mesura que vagi avançant la pròxima setmana, però de moment no hi ha símptomes d'un canvi clau, d'una baixada contundent del termòmetre tampoc de cara a la pròxima setmana. I per últim mirem els mapes de vent per veure que els pròxims dies podem destacar aquest dijous una mica de vent de garbí al sud de la Costa Brava, no gaire protagonista, al cap de setmana potser entrarà una mica de nord també, però serien tot plegat coses poc significatives, en general farà poc vent i tindrem molta calma també de cara a la segona part de la setmana. Acabem aquí com sempre amb un parell de les fotografies que ens envieu.